demano a tothom que es faci soci d'Òmnium perquè necessitem ser molts, necessitem ser gent molt diferent, molt diversa, grans, petits, interessats per la cultura, per la llengua i, en definitiva, que estimem el nostre país. Necessitem, o sigui que vine i suma't a nosaltres. Catalunya és el meu país, i el teu, i el de tots. Per això ens hem d'unir i fer força, perquè ningú ens el prengui. Catalunya! Fes-te'n soci d'Òmnium, només ens faltes tu. Catalunya! Catalunya! Fa 7 anys i estic aquí i ara ja sé parlar molt bé. És com si fos el meu país i s'ha de cuidar molt bé. Ens és necessari i ens urgeix conservar i enfortir estructures associatives com les d'Òmnium Cultural per lluitar i per recuperar les llibertats perdudes del nostre poble i sobretot també per recuperar les llibertats democràtiques i les aspiracions nacionals que té el nostre país. I res, animar-vos també, si voleu, a fer-vos socis d'Òmnium, perquè és una associació que treballa pel país i ho fa d'una manera transversal, sense polítiques pel mig, que crec que és el gran valor d'Òmnium Cultural. Que representa la consciència catalana sense pretensions polítiques però amb arrels del país. Per tant, Òmnium Cultural, que és una d'aquestes associacions civils que lluiten per la llengua i la cultura, se l'ha de recolzar. Jo penso fer-me d'Òmnium Cultural. Parlen de nosaltres, de la nostra cultura, de la nostra identitat, de les coses que considerem importants, dels bons records. És per això que existeixen. Treballen per nosaltres. Us demano que us hi apunteu, que hi col·laboreu. L'Òmnium és nostre de tots plegats. M'he fet soci d'Òmnium perquè, tot i que fa anys que comparteixo els objectius i l'ideari de l'entitat, em sembla que ara és el moment de reforçar des de la societat el que facin o deixin de fer els nostres representants polítics. Catalunya! Vull col·laborar en l'enfortiment de la llengua i l'enfortiment de la nació, perquè em sento català, perquè estimo la meva llengua i perquè crec que hi hem de contribuir. Estimo Catalunya i fes-te soci d'Òmnium. M'he fet sòcia d'Òmnium perquè sóc catalana i crec que Òmnium Cultural representa les essències de Catalunya. Crec que tota la gent que estimem Catalunya hauríem de ser-ne socis. I per això vaig continuant com a soci i aniré continuant, si puc. Hem descobert que conèixer-nos una miqueta, bastanta gent ens coneix, però ara ens coneixen de prop i coneixen a moltes persones que som responsables del funcionament d'Òmnium. I vol dir que els hi serà molt més fàcil d'acostar-se i dir «vull treballar amb vosaltres». Catalunya!